Crec que tots compartim en aquesta sala d'avui que la cadira a la Junta de Portaveus n'hi ha que sempre la deixen buida, malgrat ser la portaveu del grup parlamentari. Perquè estic exercint un altre càrrec públic en benefici dels ciutadans. I a la Comissió de Salut, que per mi és un tema central, no hi ha mai ningú d'Aliança Catalana. Som dos diputats. Tranquil que quan en tinguem 19, 20 o més assistirem a totes les comissions. Llavors podés d'olrar que hi anem. Hi ha grups, per exemple, que tenen molts pocs diputats i que van a totes les comissions. Per tant, el que no s'ha de fer és fer la feina. Però deuen desenvolupar altres tasques públiques en servei dels ciutadans. És a dir, que només hi ha un càrrec. Tinc dos càrrecs i una sola remuneració pública. Tu que parles de la casta tens dos càrrecs. Per tant, serveixo als ciutadans més que qualsevol dels diputats que hi han asseguts en aquesta taula, perquè he dedicat moltes més hores al servei dels ciutadans. Parles tant de la casta, tu que parles tant de la casta i acumules càrrecs. Tu, al final, ets casta. Exerceixo diferents càrrecs amb una sola retribució. És igual, però tens... Perquè la lleu acabo beneficiant els ciutadans. Però no pots complir la teva funció, ho estàs reconeixent. Vostè cobra el sou públic i jo dedico les hores al servei públic i dedico jo. I tant. Mira, tu ho acabes de dir ara, que no pots fer la feina parlamentària perquè estàs fent una altra feina. Doncs no acumulis càrrecs. Quan Aliança Catalana tingui 9 o 20 diputats... Quan tingui el que tingui, jo dic ara. Tu el que dic ara és que tu... Vostè exigeix a un grup parlamentari de 2 diputats el mateix compromís i les mateixes hores que d'altres que en tenen. Que Aliança Catalana designi algú altre. Jo el que dic que vull que sàpiguen els catalans i catalanes és que tu fas un discurs i tens una altra pràctica. Jo el que vull que sàpiguen els catalans i catalanes és que l'única vila de Catalunya que ha radicat les aportacions als grups no estem parlant d'això, no canvis de tema. Jo el que estic dient és que tu... I això ho exportarem tard o d'hora a la Generalitat de Catalunya. No, estem parlant d'una altra cosa i per això canvies de tema. El que estic dient és que tu acumules càrrecs i no fas la teva feina... No retribucions públiques, càrrecs, que quedi molt clar. Doncs designa algú altre. Tu mateix has reconegut que no estàs fent la teva feina com a diputat. No, Escolti, no,